No pot ser que una colla de nova creació pretengui compartir amb les 3 colles de Vilafranca un cap de setmana de 3 dies. No pot ser que confieu dormir als seus locals. No pot ser que les 3 colles estiguin disponibles per organitzar activitats aquest el pitjor cap de setmana de l'any. No pot ser que la gent del nord saludeu les persones que organitzen la Festa Major de Vilafranca. No pot ser que els falcons celebrin els actes d'aniversari justament aquest dissabte. No pot ser que vingueu el primer diumenge de mes quan la visita al Museu del Vi és gratis. I a més, donin vi de l'Eudald Massana, on vaig treballar 2 anys i alguns dels pallagos ja coneixen aquest celler. I no pot ser que a més vingui el Pep Ribas, que treballa a la televisió i a la ràdio, que li han donat un premi com a periodista casteller i que pugui venir aquest cap de setmana. No pot ser, o potser sí, o potser estem somiant, o és que hem d'anar en compte amb el que somiem perquè pot ser que sigui realitat. Us presento els pallagos del Conflent, ara em coneixereu, gràcies per venir. Això era Cal Figarot, que és el local dels Castellers de Vilafranca, i per tant això també és casa vostra. És llàstima perquè avui és un mal dia, molta gent fa pont, avui en teoria, que divendres, hauríem d'haver fet assaig, tothom ha marxat, ha fet pont, però bueno, és igual, però després en cas si voleu fer assaig i això, també hem vingut alguns companys de la colla que podem fer una mica d'assaig entre tots. L'altre dia a la vostra web vaig llegir que els valors castellers són semblants als valors del rugby, evidentment, no? Tot el valor de solidaritat, un treball en comú, però a més jo crec que l'avantatge que hi ha amb el rugby és que ho pot fer tothom. Jo a jugar a rugby em fotrien unes hòsties que seria... Però en canvi el fer castells tothom ho pot fer, no? Des de nens de 3 o 4 anys, des de persones de 60 o 70 anys, no? I això és els valors, doncs això és preciós, no? I per tant, és el que dic, disfruteu fent castells. Jo parlo en nom de tots els companys de la colla. Simplement donar-vos les gràcies perquè puguem ser aquí aquest cap de setmana i puguem disfrutar de la plaça més castellera que hi ha als Països Catalans. Per nosaltres és important ser aquí aquest cap de setmana per poder gaudir de la vostra experiència, per poder compartir la vostra feina, el que feu, tant amb vosaltres com amb la resta de les colles. Per tant, simplement dir això, moltes gràcies. Som una colla que hem començat no fa molt, vam tenir el bateig el 12 de maig del 2013. No volem córrer, cal fer a poc, tranquil, i anar superant-nos any rere any. Res més, moltes gràcies. Voldria recordar el que és el Conflent, perquè n'hi ha que no ho saben, és el bressol de Catalunya. Ha nascut Guifré al Pilús, a Rià, el Conflent, a prop de Prada, doncs representa una cosa forta per a nosaltres de ser el bressol de Catalunya. Hem tingut el seu besnet, l'abat Oliva, que ha fet tot el que coneixiu del Romanell, de Sant Martí, Sant Miquel del Cuixà, Serrabona. Malauradament, el 1659, el 7 de novembre, han trencat el país, doncs això ens ha marcat força, però el jacobinisme francès ens ha impedit de parlar el català, primer el Lluís XIV i després la Tercera República també, una França única, amb una llengua única. I això ha estat molt greu per la nostra cultura i la nostra llengua. Però hem tingut gent que ens han visitat, com Jacint Verdaguer, amb el seu cèlebre poema El Canigú, hem tingut, i sobretot hem tingut un penedenc molt conegut que ha vingut a Prada durant la retirada, a Pau Casal, el Vendrell. Doncs això tenim lligants entre el Conflent i el Penedès. I amb Pau Casal ha vingut il·lustres intel·lectuals com el Julià Gual, que la seva filla és aquí, avui, l'Anna Gual,
Doncs hi ha hagut en Pompeu Fabra que ha vingut i això del Pompeu Fabra celebrem cada any, fem la renovació de la flama de la llengua catalana. I és aquest moment, el 2011, que ens hem trepat alguns d'aquí, el president de la Bressola, en Gerard, que és aquí, president de la Bressola, hi havia en Cesc Franquesa, que se cuida de tot el de la Bressola, de tot el que és d'ensenyament. Sí? I té el Cesc. En Cesc, aquí, Radio Arrels, era una desena de persones, en Frederic també, hi havia en Miquel Morera, i hem decidit de fer un casal Jaume I per la defensa de la nostra llengua i de la nostra cultura. I això no pensava que hi hauria tant èxit. Hem fet conferències, hem fet cursos de català, hem fet períodes lingüística, hem fet teatre Camí Xivall en català, que en portarem potser un dia per aquí. Hem fet una penya blaugrana, hem fet un munt de coses. Però la cosa, la més forta, el nostre repte, és un company, Miquel Morera, que ha vingut l'idea, ha anat a veure un pairer, Frederic Feijó, aquí, que és el cap de colla. Ara fa un any i doncs que hem agafat aquest repte i hem pogut fer aquesta colla i estem molt contents de ser aquí a la seu, a la capital del món casteller. Doncs voldria donar totes les gràcies a tota la gent que han ajudat en això, a tots els pallagos, que tothom hi creu. Tenim molta joventut, hem pogut recuperar Prada, tenim confiança perquè tenim el Festival Pau Casal, l'Universitat Catalana d'Estiu, però fem moltes festes i penso que tenim gent a la Bressola, tenim més de 100 persones, 100 mainada a la Bressola, més de 200 a l'ensenyament públic bilingüe. Doncs, a poc, tot el que és català puja a Prada i això per a nosaltres és molt bé. Els castells permeten una integració i de fer parlar la gent en català. Això és un èxit, jo felicito tothom d'haver fet, sem molt orgullosos dels que eren a l'inici de fer aquest moviment per al català, per al país. El 8 de juny, aixecarem Castell, per el que sabeu, perquè també se pugui votar aquí per la independència i aixecarem un castell a la porta dels països catalans a Salsa, amb els companys que estava molt poètica ella, em ve al cap allò, venim del nord, venim del sud, terra endins de mar allà, no ens separen les fronteres, sinó que ens agermana la Rosa Vendrell. No, i és molt bonic que, primer, l'esforç que feu vosaltres, joia, amb alegria, però posar-vos en això de contribuir a la vostra identitat, que de fet és el que sou tots, no? Els catalans, d'un lloc a l'altre. I al món només podem aportar què podem aportar, el millor de nosaltres mateixos. Si no tenim identitat, si no sabem qui som, ni d'on venim, no podem aportar res al món, perquè no som res. Per tant, cultivant la nostra identitat, la llengua, la cultura popular i tradicional, en aquest sentit, el món casteller, és com ens expressem millor al món. I per això celebro que també el dia 8 de juny participeu, com altres coses doncs, també participeu. I ara... Els castells cauen i es fan.